Benvinguts a dissenymobles.com. Avui els parlaré de la sala d'estar moderna. És un estil minimalista que està marcat sobretot i se li dona més importància als sofàs, a l'aparell de televisió, als d'àudio i de vídeo. El sofà és un moble molt versàtil, dimensions diferents, xeslongs, cantoneres, potes d'acer, amb fusta en diferents colors, mil i una robes i pells. Quasi bé estem parlant d'un tratge a mida. Les taules de centre i de racó s'aconsellen a joc amb el moble. Això sí, la de racó procurem fer-la un pèl més alta perquè no ens quedi soterrada dintre de l'alçada del braç del sofà. Posem una lampareta de sobretaula, una altra a l'altra banda de peu i aconseguirem calidesa, sobretot al vespre, que és quan el podem disfrutar. Si a això hi posem una catifa atrevida, unes cortines maques, sigui paqueto, sigui store o sigui un panel japonès. Amb això tindrem decorada la sala d'estar, a falta del moble. El moble del saló es treballa lacat amb infinitat de colors, sense desestimar les fustes de benguer, roure de capat, cirerer i fusta de teca. Això es combina amb un o dos colors a les parets. Es treballa el moble baix o molt baix, amb mòduls apilats o penjats a la paret i algun prestatge. Es forra alguna paret, sobretot s'acostuma a forrar la de la televisió. Així es poden connectar els aparells d'àudio amb la televisió i àudio i vídeo amb els aparells de televisió sense veure'ls cablejats. Es continuen fabricant les llibreries convencionals dintre de l'estil modern per les persones que necessiten guardar més coses, tenir molts llibres o objectes personals. Posin-se còmodes i fins a la propera, on els parlaré dels salons clàssics. Mentrestant, ja saben on soc, els atendré amb molt de gust.